Les portes de la finca de Cal Tudela s'han obert al públic per mostrar la iniciativa de cuina justa de la Fundació Cassià Just, amb un show cooking i una activitat de pintura amb la Sweet Panda. Aquesta proposta ha significat l'última al voltant del Maig Cooperatiu, un mes dedicat a promoure l'economia social i el cooperativisme al municipi. Bueno, Cuina Justa és una empresa d'economia social i s'entén ràpidament explicant que té una missió generar oportunitats de feina per persones que tenen dificultats, no? Que tenen fragilitats mentals o personals, socials, i a través de l'espai d'alimentació. El projecte de Cuina Justa té diverses vessants de treball. D'una banda, fan menjars per a col·lectius i d'altra, produeixen una línia de productes ja preparats per al consum. A més de les tasques de conreu, la Fundació fa de la Masia un espai social. Doncs la veritat és que es fa un projecte aquí a Cal Tudela bastant interessant a través de Cuina Justa, a més integrant laboralment, no? I fent també formació amb persones amb risc d'exclusió social per fragilitat mental, podríem dir, no? I bueno, es tracta bàsicament de donar promoció i de que la gent conegui aquest projecte, no? Aquest projecte que és tan maco i que des del punt de vista de l'economia social doncs, resulta tan interessant. Els presents han pogut conèixer de primera mà la tasca que fa la Fundació i també el valor que li donen a aquest espai com a vincle entre entitats i ciutadans.